Gràcies. El Partit Popular sí que ve así a este plenari portant nada nuevo bajo el sol. És a dir, vostès sí que venen en la mateixa cantinela que porten en tot l'Estat, amb la política de la falsedat, amb la política de vindre a debatre, quan així en esta taula hem de debatre tots de quines iniciatives van a ser millor per al poble, vostès venen així a dir que no som transparents, que no tenim participació, que no informem en les comissions, que no donem documentació, que a ustedes les votaron i que abrazamos la ley Montoro. És a dir, vostès venen així a dir una sèrie de barbaritats i se pensen que per més repetir-les van a canviar la realitat, la percepció de la gent. És a dir, vostès el que tenen que fer, en lloc de vindre així a dir-nos als grups que estem governant que som uns vagos, el que tenen que fer és mirar-se el pressupost de veritat i analitzar-lo en funció de quina és la prioritat que vostès li volen explicar a la ciutadania. Per a vostès, quina és la prioritat? Perquè això no ho han dit així encara. Vostès així han vingut a dir que las enmiendas que no se aprueban del PP, los servicios públicos están fallando, que se incentiven que vengan los negocios al polígono. Clar, tot això, tot aquestes màximes, jo crec que poca gent d'aquest plenari li va dir que no estan d'acord. Però vostès a la ciutadania que ells estan venent, que nosaltres som uns vagos, que no estem fent les coses i que no som participatius, que no som transparents, i a base de repetir-ho, igual que s'han passat i s'estan passant la vida repetint que vostès no han saquejat les arques públiques, que vostès no han tingut imputats ni detinguts a mansalva en el seu partit perquè se'ls han emportat a cabassaes, com se'ls han emportat a cabassaes. Al seu partit, ho sap perfectament, senyor Ortí, al seu partit li acaba de dir al principi que vostès estan portant Vostès estan portant així. Si me deixa parlar, per favor, no té la paraula. Plural o el singular, què està dient vostè? Vostès estan portant així la mateixa política que porten arreu de l'Estat, en tot l'Estat, que estan dient falsedats i per més de repetir-les no van a fer canviar la realitat. Per més que vostès vinguin així 45 plenaris a dir que este govern no és un govern transparent, que no és un govern participatiu i que no és un govern preocupat per les persones, doncs això és molt raonable, però jo el que li estic dient és vostè així a este plenari el que no porta són propostes. Vostè així a este plenari ens acusa de vagos a nosaltres quan han presentat en altres plenaris esmenes al pressupost, quan han presentat en altres plenaris de pressupostos esmenes al pressupost que inclús ni tan sols les havien fet vostès. Havien agarrat i havien fet un copia-pega de legislatures anteriors i arreando. Bueno, pues entonces, en aquestes circumstàncies és raonable que la gent al final se calfe i la gent, que vostès no se donen compte, però se pensen que la gent que n'hi ha fora se pensen que són bobos. Se pensen que són bobos i no són bobos. Per més de repetir que el cotxe que està ahí davant és roig, no deixa de ser gris. I dit això, el que jo sí que volia destacar del pressupost són les àrees que hem tingut de reforç per a aquest any 2018. Que aquest govern està fent un esforç en moltes coses i ens agradaria poder-ne fer més. I efectivament ara passa a contestar-li al company d'Esquerra Unida. Clar que ens agradaria poder fer moltes coses més i de fet anava a agrair-li algunes de les propostes, com sempre intentem fer des d'aquest grup a Esquerra Unida, agrair-li les propostes que fa en pro de millorar la gestió d'aquest govern. Però li vaig a dir una cosa perquè ja estic fart d'escoltar-lo, cada vegada que vostè li diuen una cosa que no li sembla bé, té que contestar dient ofenent a la persona, siga qui siga, d'este plenari, personalment. I jo ara, a partir d'ara, el que anem a fer des del grup Compromís és directament ignorar-lo quan vostè faci aquesta barbaritat. Perquè vostè no pot vindre així com si fora el mamporrero de la classe per poder dir-li a una i una altra persona del mal que tenen que morir.
Vostè, si vol portar així totes les propostes que vulgui aportar, sap que des d'este grup sempre li reconeguem... Yo estudié en la pública Señor y era... Pérez, no te la paraula, por favor. Estudié en la pública Guarde el torn de paraula. era delegado de clase y estudié en la pública. Li reconeguem des d'este grup... Sí, doncs l'educació pareix que se la votaren. No, yo iba a la pública. Perquè el torn de paraula no sap respectar-lo mai. Ha hecho alusión directa, le digo, yo no era mamporrero. Señor Pérez, por favor, déjese acabar la intervención del Era señor delegado de Moreno. clase. I jo li estic dient, senyor Pérez, simplement li explique que efectivament, si quan vostè tinga aquesta actitud d'ofendre personalment a qualsevol persona d'este plenari, este grup directament l'ignorarà, com vaig a fer ara. Molt bé. Molt bé. Jo crec que ha quedat molt clar que vostè el que no pot Per fer... favor, deixen intervindre al senyor Moret. Vostè el que no pot fer per explicar les seues propostes, el que no pot fer vindre així és a dir de quin mal té que morir cada persona. Això no se pot fer, senyor Pérez. Això no se pot fer. I ja ne són molts, ne són molts que hem callat i ne són molts que hem aguantat i ja està bé. I ja està bé de tonteries. Bueno, entonces, no, si jo no me fico nerviós. Jo explico les coses en vehemència, que és molt diferent. I l'explica perquè les sent i perquè me dolen. Señor Moret, por favor, continúe amb el tema del pressupost. Señor Pérez, por favor, mantenga la paraula. Dit això... Bueno... Per favor, senyor Pérez, estiga callat perquè he sigut molt generós en la gestió dels temps i he sigut molt bon director d'este ple i he permès parlar. Per favor, estiga callat. Estiga callat i permeta que acabi la intervenció el senyor Moret perquè és el que hem fet tots quan vostè està parlant. Moltes gràcies, senyor Pérez. Vinga, continua, senyor Moret. A veure, tornant a les àrees que teníem destacades, abans he oblidat contestar-li una cosa al PP que me pareix que va en la línia precisament de la falsedat que els estic denunciant, que és el que jo els denuncio a vostès, aquestes persones, que algunes de vostès me les conec i me les estime molt, però això no lleva que la política que estan fent i el discurs que estan fent, a veure, que vostès vinguin així a dir que este govern des de fa no sé quant de temps és la primera vegada que se troba en un vot en contra dels pressupostos en una mesa de negociació, miren-se vostès les actes de vostès de la seva legislatura, però jo crec que no n'hi ha ni un sol pressupost votat a favor pels sindicats, miren-se-ho bé, ni un sol pressupost de vostre està votat per els sindicats a favor, ni un. Bé, dit això, torna a les àrees que estaven destacant. Nosaltres en aquest pressupost portem 4 o 5 àrees principalment que són les que des de Compromís volem destacar. Participació ciutadana és una d'elles, que s'incrementen les partides i la inversió que anem a dedicar durant el 2018. Joventut, en salut laboral anem a fer un esforç molt gran també, en mobilitat i medi ambient, en festes i en biblioteques municipals. A banda d'això, hem de destacar també, des del punt de vista de les inversions, que la quantitat dedicada a les inversions, que són al voltant de 500.000 euros, com bé s'ha estat comentant, dels quals 355.000 estan dedicats a eficiència energètica. Aquesta inversió és una de les bases de la sustentació d'aquest pressupost i precisament explica també la situació en la que el PP se va trobar una legislatura en la que va tindre 5 milions d'euros que li van caure del cel, que no van tindre que pagar cap ni una devolució perquè hi havia una cadència de 4 o 5 anys i que efectivament este govern, senyor Ortiz, efectivament este govern té que afrontar totes aquestes despeses. I estes... Senyor Ortiz, està parlant el senyor Moret. És la que hi ha atenció. Senyor Ortiz, vostè sap molt bé com funciona el ple. Ha tingut el seu temps per intervindre, per a parlar, i a més hem sigut generós. No pot ser que vostè estigui interrompint la intervenció d'un portaveu, per favor.
Senyor Moret, continuï. Aleshores, és molt complicat acabar de fer una explicació si a cada 2 minuts s'estan interrompent. Jo comprenc que no els agrada, tampoc m'ha agradat a mi la meitat de les coses que vostè ha dit i he estat callaet, perquè sé el puesto en el que estic i sé el respecte i com se té que actuar en esta situació. Però vostè pareix que no, senyor Ortí. Vostè pareix que no. Per favor, senyor Ortí, estiga callat. Senyor Moret, vaig a la seva intervenció referent al pressupost, per favor. Aleshores, dels 355.000 euros de les inversions que anem a dedicar a inversió energètica van a permetre a aquest Ajuntament, que són el primer pressupost de 2018 que se van a implementar, van a permetre a aquest Ajuntament precisament que en 2021 tot i aquest deute que tenim en els bancs se puga tornar. Com? No a través del pla que vostès van ficar en marxa, que és anem a incrementar els impostos de la gent, siga com siga, generant situacions tan absurdes com, per exemple, marcar que se tenia que augmentar la taxa de la piscina cada any un tant per cent. Però anem a veure, en això el que vostès estan fent és desincentivar el propi ús de la piscina, desincentivar que els propis veïns puguen fer ús d'aquest servei. Nosaltres el que estem fent així és anar directament a reduir la despesa que tenim en energia elèctrica per tal de poder destinar cada any una quantitat important que ens va permetre en 2021 haver resolt tots els problemes financers que esta casa té. A banda d'això, que és la part principal de les inversions d'aquest pressupost, també volem destacar des de Compromís l'aplicació del Pla Acústic Municipal dins del pressupost, que ens va permetre per fi poder fer més força de cara a la Comissió Mixta d'AENA per tal de poder reflectir exactament l'empremta acústica que tantes legislatures portem intentant resoldre tots els governs que han passat. L'ampliació de les terrasses d'estiu de les piscines municipals, la instal·lació del nou mobiliari esportiu en els parcs i compra d'ordinadors per a la casa, que fa molt de temps que estaven pendents de començar un pla de renovació i que per fi s'està començant a fer. I per últim, simplement destacar que efectivament aquests pressupostos estan assolint els objectius que teníem des del grup Compromís, no en totes les coses, com és raonable i com és comprensible en un govern en el que n'hi ha diverses forces. Governar en diverses forces també significa renunciar a alguna part dels objectius que un grup té, i això és una mostra de maduresa política que assumim també des del grup Compromís. Un dels objectius que tenim nosaltres marcats és fer de Xirivella una ciutat més amable, més tolerant a les pròpies diversitats, més compromesa amb les persones, i això ho aconseguim en un pressupost de serveis socials que mai no ha estat en el punt en el que està. Totes les veïnes i veïns han de tindre les mateixes oportunitats sense importar d'on vinguen i la seva situació econòmica. Des d'aquest grup el que volem amb aquest pressupost és una ciutat que aposte per la igualtat front a l'odi i el sectarisme que s'aporta des d'altres sectors. Una ciutat que aposte per la creació de complicitats compartides amb la ciutadania front a les imposicions dels interessos d'un pocs que han estat governant en gran part de la Generalitat Valenciana, de la Comunitat Valenciana i de l'Estat espanyol. Una ciutat que aposte també i sobretot per l'educació front als barracons en els que ens havien deixat tants anys de saqueig. Res més. Gràcies.